Jo volia aprofitar que ha dit l'Eduard que la poesia del Gabriel no deixa indiferent. Evidentment, jo crec, no és per desmèrit, la poesia no ha de deixar mai indiferent. La del Gabriel no la deixa. I bé, per demostrar això hem fet una tria d'uns poemes, ha costat bastant perquè ja anem llarg de temps i hi ha uns quants, però ens ha costat una mica triar els poemes i hem tret aquest com per fer una mica de picossada de cada part i una mica de tot. I bé... Bé, només també dir que estem molt contents d'estar en la primera presentació d'aquest llibre i ser els primers gairebé a llegir-lo, tret de vosaltres, clar. I comencem. Desitjaria la pluja i un munt de llamps i trons sota un bon aixopluc de nit, davant una antiga llar de foc, tot de contes, secrets i moments crepitants. Potser emballaries una dansa envoltada de reflexos rojos i l'estada acolliria moments de màgia suprema per acabar revolcats, abrigats amb olors de llenya cremada. I seríem tu i jo. Tan sols tu i jo. Les brases de la llar. Les brases del nostre amor. I els rubors del sentiment, compartint els instants. Fins a primera hora de l'alba. Presoner. Irremeiablement t'observo, t'admiro, olorant els intensos perfums del teu caminar, quan levita, sobre aquestes boirines blanques imaginàries. Imperceptiblement et segueixo, t'idolatro, palpant les esponjoses empremtes de les teves passejades, quan recorren les teves senderes cobertes de sucres acolorits. Per això m'amago, mentre jugo amb els meus sentits, mollurant milers de desitjos, parts en intensitat, plens de vergonya, i em sento presoner de les ombres de les teves passes. M'imagino el món, el teu món, aquell món que fa arrufar el nas, tan profund i tan superflu, profund de silencis en veu, superflu perquè ets veu amb silenci. M'imagino tu i jo, unes paraules i una abraçada gran, ben gran. M'imagino el món, el teu món, aquell món que fa rugir el cor, tan natural i tan brillant, natural d'innocència amb llum, brillant perquè ets llum innocent. Voluntats. El dia que jo em mori, que segur que serà així, deu-me només una flor de colors càlids, un paquet de tabac ros. Total, ja seré mort. Unes pedres del Montseny i arena de la Costa Brava. Una antologia de poesia en català i una altra en castellà. I una novel·la de Bukowski o Saramago. Ni espelmes, ni encens, ni perfums, que ja procuraré no desprendre males olors. Important, un retrat de la meva estimada, tant i tant que me l'estimo. I un disc de música escollida per aquells que més em coneixeu. I quan tanqueu el taüt, si n'hi haurà per pagar-lo, esclar, poseu-ho tot dins, amb les meves despulles. Incinereu-me, arreplegueu les cendres i escampeu-les. A Portocristo una gran part i una miqueta per Barcelona, que és la meva ciutat. Pluja. S'ha fet de nit i comença a ploure. Parlo d'una fina pluja que llisca damunt el meu cap. Gotetes que s'impregnen sense pausa i amaren la meva pell ja bregada. Hablo de una lluvia de frambuesas dulces,
delicias que me empapan poco a poco, cadenciosamente azucaradas, como los misterios de tu sexo sin mentiras. Parlo d'una pluja confrontada amb les idees del sentiment aflorat, que navega pel desguàs embossat, de massa neurones angoixades entre bassals d'arenes movedisses. Hablo de una lluvia sin sonido que cae a sorbitos de levante, en el mar de ojos azules parpadeantes, en el mar de ojos oscuros cerrados, en el mar de zumos, de melancolías. S'obre el dia i a poc minva la pluja. Encenalls abstractes. Si et digués que he mort a trossets, segurament no voldries recompondre'm. Com cristallets opacs, els meus darrers sospirs anirien sense guia i per motius de soledats innòcues acabaria convertit en pols i llim. D'aquí a un temps no em recordaràs ni per aquestes paraules ni pels meus versos tan esfilagarçats. No em recordaràs i aquell llim acabarà polvoritzat en infinits àtoms ombrejats. Quin final. Encenalls abstractes. Quin final. Gràcies, Gabriel.